Mercè, que és el nom de les festes de la ciutat, és nom de dona. Barcelona és una ciutat que es declina en femení. I Barcelona, a més, aquest any ha protagonitzat mobilitzacions feministes massives i molt esperançadores. Jo estic convençuda que aquesta és una ciutat feminista, i ho és no només perquè, evidentment, som una ciutat democràtica, una ciutat que vol igualtat d'oportunitats i vol un futur millor per tothom, i perquè evidentment som una ciutat que vol viure sense cap mena de violència ni de discriminació, però no només per això som feministes. Som feministes perquè reivindiquem que efectivament les dones hi som, les dones pensem, les dones creem, les dones estem a totes les esferes de la vida, al món econòmic, polític, cultural, científic. Aquesta Mercè em semblava que necessàriament l'havíem de fer amb veu i amb ulls de dona. I per això és un honor poder dir-vos que la pregonera d'enguany serà la Letícia Dolera, a qui agraeixo moltíssim que acceptés l'encàrrec, i que tenim l'autora del cartell, Sònia Pulido, que és una il·lustradora. Per nosaltres és una alegria també que Lisboa no dubtés en acceptar la nostra invitació. Som ciutats que compartim moltes coses, som ciutats cosmopolites, obertes al món, orgulloses de la nostra diversitat, i també que tenim una peculiar forma d'ús del nostre espai públic i específicament de la cultura en l'espai públic. La Mercè del 2018 segueix algunes de les iniciatives que hem iniciat fa 3 anys, l'aposta per la descentralització ha estat un èxit des del primer any, o sigui, els barris l'han rebut molt bé, més del que pensàvem, de fet, i també el conjunt de la ciutat ha viscut molt bé anar a barris que no eren habituals de les festes de la Mercè.